El nostre futur l'escrius tu. Comencem el camí cap al canvi de la nostra ciutat, un procés que volem fer amb il·lusió, respecte i honestedat, on dia rere dia treballem per preservar el nostre territori, per aportar noves idees i demostrar que Manlleu és un poble per admirar. No ens hem de confondre amb altres processos. Ara hem de pensar en els ciutadans i les seves prioritats. Procurarem conservar sempre la tradició i lligams amb el nostre municipi. Però, no obstant això, sabem que hi ha molt per fer. Per aquest motiu, invertirem en la millora d'equipaments i espais municipals, en la conservació i millora dels polígons industrials i la zona esportiva. Sabem que hi ha oportunitats que només passen una vegada i no s'han de deixar escapar. És el moment de reflexionar i valorar totes les alternatives, aquells objectius que són prioritaris i no podem oblidar. Tenim clar que la Devesa, el riu i el canal formen part de la nostra història, que Manlleu necessita la implicació dels ciutadans. Per tot això, el nostre futur l'escrius tu. Si ho creus important, ajuda'ns a millorar la nostra ciutat i a tenir cura del nostre entorn, perquè des de l'equip M de Manlleu ens comprometem a fer-ho possible. Gent entusiasta i implicada en un projecte que farà de Manlleu allò que tots esperem. Un equip jove, emprenedor, format i amb molta iniciativa. I no deixarem de treballar per un futur on els manlleuencs i manlleuenques se sentin orgulloses de la seva ciutat. Però també gent amb experiència, dedicació i transparència, on tothom hi diu la seva, on les persones opinen i se'ls escolta. Humilment, i si ens ho permets, volem ser el teu equip.